Senyora Arrimadas, prou de mentides. És que prou de mentides. Vostè pot repetir 50.000 vegades la mateixa mentida. Prou de mentides. Ja està bé d'haver d'escoltar aquests discursos falsos i mentiders. Nosaltres ho hem repetit 50.000 vegades i les repetirem sempre. Nosaltres estem sempre per la via del diàleg, del respecte als drets civils, del respecte als drets humans, als drets socials i al dret a l'autodeterminació de Catalunya. Sempre som aquí i no sortirem mai d'aquí. I en aquests moments els drets civils de Catalunya estan units als drets a l'autodeterminació i el dret social està unit també als drets humans. És així.